ten wykopi po YouTube i on się ma męczenie, to jest do razu. Nie będę śpiewa w połowie, gdyby cię to będzie się po leczeniu, to ja lubię się już pieć. Ty długo jadę na mę. Ten się, a i. No właśnie, że o tom ty bierze wina, i ta tam nie jest prezion. To nie jest prezion, masz manz i to. No właśnie, że o tom ty bierze wina. Però, jo m'ha si bé, com ho serà tota la setmana de festa, jo agafaré alguns dies, si no us agafo tots, la feina va molt malament. Com totes, Josep. Avui m'he dit malament no. Malament no. Malíssimament. Exigirant. És que és el que li dic a tota la canalla que tinc allà, que és un l'avi, no? Tota la canalla, que s'hi dic. No, però Maria, no t'ho ells no s'ho creien i ara sí. Al sol ja em passa. Sóc un tambes. No, i tinc un hi ha molta gent així. No li fa res. Però Maria Rosa, ara també. Jo m'emprenia 4 o 5. Podria, però no. Ja vaig notar que això no era normal. I no, dos. I el papa també es prenia tot. El papa, anava a dormir, anava a dormir, anava a fer un cafè, i tot el ull, poi dret, se la missa va cap a... I res, no? Jo no. Llavors és el cuerpo, la gent hipertensa, un cafè pots prendre, però més un no, eh? Ah, no, tampoc, eh? La hipertensió és dolentíssima. Molt. Prendre un al dia. I si no te'l prens, millor. I si no te'l prens, millor. Quan les mínimes són altes, ni el dematí. A l'armari. Ni cafeïnat, ni descafeïnat, ni repetir. El d'allò, doncs... El descafeïnat, el passa que si tu controles la pressió, doncs una al dia te'l pots prendre. Com fumar, tampoc ho vaig trobar falta. Bueno, te'l poses una cosa que m'ha... No, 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 el sucre, que teniu per què? Dos paquets, o tres paquets, inclús a vegades al dia. No fumar res. Aviam, el sucre, Maria Rosa. Això del cafè. M'agrada molt el cafè i tot això. ¿Qué es? Em sembla que sí que la iaia marxarà, eh? Sí, sí, una mica. Sí. Ei, no va pisar la pastanaga. No, la pastanaga no, la pastanaga no. I no pots dir així que se n'anirà. Va, i com... Em faré d'aquest, ja veurà. I faré, zan, zan. I jo pujaré en Fórmula 1. En Fórmula 1? Bueno, et deixaré anar al davant si se la saps portar. Tu el sabràs portar bé? No, jo sé portar Fórmula 1. Bueno, jo portaré aquest, és fantàstic. És fantàstic. No, el meu és més fantàstic. Em sembla que no, Joan, eh? Sí, perquè va en Fórmula 1 jo. Ah, sí? Bueno, però... I el Tomàs, on està? On està el Tomàs? Ah, quin susto. Aquesta moto saps com va? Com? Mira com va, va així. No, no. Volant, ui. Vaig aterrissar i herba i vaig aterrissar així de mans i tot. I herba, bé. David. Què? Això és moltíssim mal així, eh? No, és que... Aquesta és ara, jo, eh? Sembla que no. Des de baix no ho sembla, però quan estàs sentat de dalt... Doncs no es veu res. Són divertides, està bé. Veus que cauràs d'un moment a l'altre, però no saps quan.
un, a més que ja en sèrie va començar a córrer, clar, els cavalls van segueixen. No? Va fer una exhibició. I, sí, ell i els cavalls del d'altre. Sí. Perquè els cavalls segueixen, sí, sí. Oh, regard, Willy. Jo? David? Espera. Qui li toca ara? Jo. Que puc pujar. Sí. Estem preparats ja? Sí. Preparados, listos. Ui, els primers planos. No, mais je le connais pas par cœur. Mais je le connais que le refrain. Mais que t'es pas par cœur. Mais non, mais la puissance. Vas-y, chante, chante, chante. Wesh, man, wesh. Ça va? Wesh, man! Non! Allez! Non, fais-toi la couture! Putain, que gueule! Avance l'Arthur! Non! No. One, two, three, four! Un, dos, tres, i... Va! Me n'has cantat una que era molt xula! La què? Bah, laisse tomber, c'est pas grave. Plus tu te fais prier, David, plus c'est une catastrophe, quoi. Plus le truc va être terrible, plus le truc va être catastrophique, quoi. Faut y aller vite. Sinon, faut jeter vite dans la piscine, sinon tu peux plus plonger après. C'est pas drôle, papa. Bah, c'est vrai. Bah, oui. Aïe, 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 c'est qui? C'est qui maman, c'est qui papa, la puissance, la danse du flow, gâtez le bougré, c'est le reste d'André Chimois, le ville, l'ambiance, décale-moi ça. Aïe, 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 c'est le reste d'André Chimois, le ville, l'ambiance, décale-moi ça. Aïe, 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 kasukali, aïe, aïe, kasukali, allez, Congo, allez, Congo. La danse de la moto, vroom vroom. La danse de la moto, vroom vroom. La danse du pistolet, clic boum. La danse du pistolet, clic boum. Aïe aïe aïe. C'est qui maman, c'est qui papa, la puissance, Molt bé. És molt xula i molt difícil. Molt maca, M'agrada molt, David. Molt bé. De què és això, de Magic System? Què és això, de Magic System? No és de Magic System. Joan, i et traurà un dinar, Que et traurà un dinar? Ja està. Joan! No veia ningú! No t'aixequis, no, Joan. No, deixa'm veure. Ha estat... Però hauríem de mirar de fer més bonic, no? Més posicions. Som-ho! Oh! Ara ho he vist, el Joan. Ai, quanta! Ai, quanta!